favor, compruebe que sus teléfonos móviles están apagados. Muchas gracias. Bé, doncs, molt bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta jornada, que ja és la cinquena que fem conjuntament amb l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquest any parlarem de gestionar la diversitat, reptes i transformacions de les polítiques públiques, i per no extendre'ns i anar de cara a escoltar els ponents, que és el que ens interessa, sí que demanaré a les dues persones que ens acompanyen per obrir la jornada que puguin adreçar-nos unes primeres paraules. En primer lloc, el senyor Joan Majó, president de la Fundació Ernest Lluch, i a continuació la Raquel Gil, que és consellera delegada d'Anàlisi de Polítiques Metropolitanes de l'àrea metropolitana de Barcelona i cinquena tinenta d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona. Joan, sense més. Bé, bon dia, benvinguts a tots els que sou aquí. Jo tinc de començar, evidentment, donant les gràcies a totes les persones que avui intervindran en això i d'una manera especial a l'àrea metropolitana de Barcelona per la ja llarga història de col·laboració conjunta de la que n'estem molt contents, que a més espero que seguirà durant els propers anys. És possible que algú de vosaltres ja m'ho hagi sentit dir, però a mi m'agrada veure quan inaugurem o parlem de coses algunes paraules. I aquí hi ha dues paraules que a mi m'agraden molt, que és reptes i transformacions. Per què? I amb això és l'únic que vull fer arribar a tots vosaltres en aquesta introducció. Reptes i transformacions és important que ho tinguem en compte i no ho tenim prou en compte perquè jo crec que no ens hem enterat encara o no som prou conscients tots de que ha començat una etapa nova per la història de la humanitat. És a dir, quan fem la història, expliquem el segle II va passar això i el segle VI va passar això i vam anar a canviar. Ara estem en un moment de canvi suficientment important com perquè haguem de repensar com organitzem la nostra vida en el planeta. No m'extendré pas amb això, però exagerant una mica, jo, per exemple, penso, ja fa temps que ho penso, que som masses en el planeta. És a dir, el planeta no estava pensat per aquests mils de milions. I més concretament, hi ha unes transformacions, hi ha uns reptes, hi ha unes coses que fan que aquests últims dècades s'hagi produït un canvi total amb la mobilitat de les persones i un altre que potser es nota menys però que és potser més important, amb com es crea i es reparteix la informació. És a dir, el que és les dades, el que és tot plegat, si a més hi afegim l'últim, que és això que en diuen, o jo també en dic perquè la intel·ligència artificial, ja sabeu que hem de parlar, si s'ha de parlar d'intel·ligència o no, però amb tot això hi ha dos canvis fonamentals que són la mobilitat, i una part d'aquesta mobilitat és el tema de les migracions, i la informació, com es crea, en aquest moment jo crec que ho hauríem de tenir molt clar, que qui mana en el món comença a ser no els governs i els polítics, sinó els que creen i distribueixen informació.
Per tant, avui parlarem d'això amb un cas concret, que és les polítiques públiques, molt centrades en el que és l'entorn nostre, però val la pena que tothom, i sobretot els que van arribant, tant des d'un punt de vista de que creixen perquè es fan adults, com els que arriben perquè venen de fora, han de tenir en compte aquesta situació. Jo estic segur que la reunió aquesta d'avui, per les persones que estan convidades i que parlaran perquè hi entenen, ens pot ajudar a això. Per tant, repeteixo, moltíssimes gràcies que les concreto amb l'àrea metropolitana de Barcelona, en la persona de la Raquel, i a tots els altres que al llarg del dematí estaran aquí. Jo no estaré aquí tot el dematí perquè per problemes d'aquests, de les modificacions de coses que passen, i me n'ha passat una aquest dematí. O sigui que, vull dir, a mig matí jo me n'hauré d'anar. Per tant, moltíssimes gràcies i demanaria a la Raquel que en nom de l'àrea vingués i em substituís. Moltes gràcies, Joan. Gràcies a la Fundació Ernest Lluch per la seva complicitat i per fer possible aquest espai de reflexió, i gràcies també, si em permeteu, a l'equip de l'àrea metropolitana que ha ajudat a que això fos possible. El Joan ho deia, vivim un moment de significació històrica profund. Arreu del món assistim a una preocupant erosió dels valors republicans i liberals que van començar a articular el nostre contracte social des del segle XVIII. Valors com la llibertat, la consciència, la llibertat d'expressió, el dret a la participació o la igualtat entre les persones. I això passa en paral·lel a un relat que guanya força i que promou el retorn a formes de sobirania rígides, excloents, basades en una idea homogènia d'identitat nacional, i ho veiem amb l'auge de lideratges autoritaris, sovint masculins i diria masclistes en molts casos i populistes, que exhibeixen amb orgull el seu menyspreu cap a la democràcia participativa, cap als drets humans fonamentals, i ho veiem també amb la deslegitimació d'una idea fonamental, la ciutadania com a comunitat de persones lliures i iguals, amb drets i deures reconeguts per damunt de l'origen o de la condició de les persones. I és en aquest context que creiem que és més necessari que mai recuperar una mirada crítica, informada i compromesa. Una mirada que aporti dades, que aporti context, que aporti valors per a fer front a discursos simplistes i maniqueistes. Una mirada que ens permeti parlar clarament de què ha significat i què significa avui l'arribada a les nostres ciutats de persones de procedències diverses. Perquè si mirem enrere, les ciutats sempre han estat construïdes des de la diversitat i en certa mesura s'han construït com a una comunitat que respon a una lògica diferent a la d'estat-nació, com a un espai d'integració de diferents, com a un espai de llibertats. Des d'aquesta perspectiva no és d'estranyar que alguns líders autoritaris, quan assoleixen el poder estatal, només es vegin confrontats pels governs locals i per la seva ciutadania. I justament és aquí on les polítiques públiques tenen un paper fonamental. Les ciutats no ens podem limitar a gestionar les conseqüències de la diversitat. Hem d'assumir aquesta diversitat com un element substancial de les polítiques locals, projectar-la i aprofitar tot el potencial. Cal, per tant, reconèixer i posar en valor la contribució que tantes persones arribades d'arreu han fet i fan als nostres barris i a les nostres comunitats. Fer-ho sense apriorismes, fer-ho des del rigor i des de l'honestedat, fer-ho perquè volem que les polítiques públiques estiguin a l'alçada de la realitat que som i de la realitat del que ja avui som col·lectivament. Perquè tot i que les polítiques públiques locals es dissenyen sempre amb professionalitat i bona voluntat, i habitualment, si em permeteu, amb menys recursos dels que ens agradaria,
També hem de reconèixer que de vegades parteixen de marcs conceptuals o d'instruments que no han evolucionat al ritme que ho ha fet la societat i la demografia. Tindrem oportunitat amb alguna de les taules de profunditzar més en aquests temes. Creiem que és important posar en valor que ja fa temps vam deixar de pensar les polítiques públiques dels barris només entenent el barri com a espai d'intervenció física, sinó concebent aquests territoris com a espais vius, complexes, diversos, on la proximitat ha d'anar acompanyada d'una comprensió profunda de polítiques integrals i també d'un compromís institucional sostingut. És per això que hem volgut organitzar aquesta jornada de la mà de la Fundació Ernest Lluch, perquè ens cal reforçar les polítiques territorials integrals amb una nova mirada, una mirada capaç d'abordar no només les condicions materials dels barris, sinó també les condicions socials, culturals i simbòliques que configuren les formes de viure-hi. Necessitem que les polítiques dels barris passin a esdevenir plataformes per a la convivència i la cohesió, però també per a la innovació, el desenvolupament econòmic i la igualtat d'oportunitats. I han de ser capaces d'incorporar la diversitat no com a un problema, sinó com un actiu clau per a la revitalització democràtica de la ciutat. Dit d'una altra manera, les polítiques integrals no són només eines per millorar els entorns físics, són sobretot una oportunitat per revitalitzar el capital social i comunitari que és la veritable ànima de les ciutats. I és aquí on la diversitat juga un paper fonamental com a motor de cohesió, creativitat i benestar col·lectiu. Perquè en el fons això és el que ha estat sempre una ciutat, un espai d'emancipació, de progrés individual i col·lectiu, d'intercanvi i d'oportunitats. Un espai on la llibertat, la igualtat i la diversitat no només conviuen, sinó que es potencien i es multipliquen mútuament. Moltes gràcies per la vostra presència. Espero que aquesta jornada d'avui ens ajudi a pensar plegades i a sortir amb unes polítiques més fortes. Gràcies a tothom.